Venim d'un silenci molt llarg, massa llarg. Una nova veu s'alça dins la tenebra. L'albada ens ha trigat a venir, però emergeix amb força d'un horitzó que és nou. És l'hora de segar el blat madur i també de segar les males herbes. És l'hora de construir una nova Catalunya, noble, rica, desvetllada i feliç. És l'hora de dir prou a l'expoli, a l'esclavatge, a la befa, a la humiliació, al menyspreu i l'escarni. Sou l'esperança d'aquest país que no es vol doblegar, que no es resigna a rendir-se, que deleix per cercar nous horitzons vestits de justícia, de tolerància, d'integració, de treball, d'intel·ligència i d'integritat. Un país on serem lliures i els nostres fills i nets podran entrenar els seus projectes de vida. Endarrere aquesta gent tan ufana i tan soberba, endavant la veu del poble, que és la veu de Déu. Endavant el batec de les persones que estimen aquest país. Via fora, encoratgem, empantem, encomanem, estargim aquest nou esperit que ens abriga l'ànima de desig lícits i justos. Projectem a les nostres volences arreu del món. Les consultes populars, la vostra tasca i el vostre treball està somovent el món de la política, fins ara letàrgic, endormiscat, hibernat. Estem plantant la llavor d'una nova Catalunya. Estem dignificant la memòria dels nostres avantpassats que varen patir un suplici totalment injust i immerescut. Endavant, hem d'aconseguir el compromís dels nostres parlamentaris que portin a terme la declaració unilateral d'independència de Catalunya, si cal, en vot secret per defugir la disciplina de partit que els atenalla, si cal, aconseguint 500.000 signatures perquè ho portin a terme. Ho farem tot, si cal, perquè es tiri endavant. Prou paraules, és l'hora dels fets, és l'hora de les concrecions. Prou promeses, és l'hora d'honorar aquest poble amb actes eficients i eficaços. Prou paraules, és l'hora de les concrecions. Sí, germans, venim d'un silenci, però mai més, ningú silenciarà la veu del nostre poble. Visca Catalunya! Gràcies, moltes gràcies al Carles Mora pel seu esperit i per aquesta